Sisca enamorada, d'Àngels Blasco Ros. M'aturà en aquell poble, a tocar de la carretera, un qualsevol de mig centenar d'habitants a tot estirar, impulsada per la set i la calor. Gairebé a les afores hi albirà una casa, potser no antiga, però sí vella, de parets descarnades i color perdut, que s'esforçava a mantenir-se dempeus. Abans d'arribar a l'eixida, una anciana prima i feixuga sortia a rebre'm, lluint un somriure desfigurat pels sols que recorrien el seu rostre tan deslluït com la llar. Feien joc l'un amb l'altre. Ambdues mostraven els embats del temps de la dissort. Em convidà amatent a protegir-me de la solana de final de juliol que desfermava una ardència insuportable. En traspassar la porta hi trobà una sala que em semblà treta d'una obra d'en Guimerà. Una peça que feia de menjador, cuina i rebost, amb només una taula i un parell de cadires al centre. Un fogar en un racó a terra que ho ennegria tot. I una calaixera trotinada i més inclinada que la torre de Pisa, damunt la qual hi havia un marc petit de fusta amb una fotografia rossa d'anys, de dues dones, abillades com les pageses de primers de segle que havia contemplat en llibres de la societat rural a la biblioteca del barri. M'hi acostà per observar millor aquella imatge. Les dones, més aviat noies, somreien, repenjades a la façana encara ben conservada, en la qual hi reconegué aquell edifici en temps més gloriosos. Qui són? Preguntà encuriosida per aquell únic testimoni del passat. La dona prengué la fotografia, s'assegué i després de convidar-me a imitar-la i oferir-me el pitxell d'aigua fresca per sadollar-me, esperonada per la meva pregunta, s'endinsà en un discurs íntim que jo no gosà interrompre. La de l'esquerra sóc jo. Tenia 15 anys llavors. L'altra és la Sisca, la meva germana de 17 primaveres. Damunt la taula de l'eixida, on menjava la família quan feia bon temps, s'hi veu el pa i el vi que no faltaven mai, un plat amb bocins de carn d'algun xai de la finca, un tros de formatge i a la seva mà una forquilla mig deformada de tant bregar, tot i que la Sisca era de poc menjar. S'interrompé, jo les guardà expectant, ella resseguí la figura de la seva germana i continuà. De grans, algunes nits a la vora del fogar, el seu cos, allunyat en esperit, viatjava i recordava els dies feliços de joventut esplendorosa en què era estimada, massa potser, i capaç d'encendre desitjos amb els seus jocs de paraules i fets. Darrere les cortinetes, ara clapades de forats engrandits pel pes i la pols, passar temps i hores amb el delit d'homes d'un altre món. Per damunt de tots, ell, l'inabastable. Li advertí un regalim llagrimós recórrer amb dificultat l'abrupta superfície de les seves galtes. Em costà relacionar l'anciana que em parlava, sense alè, amb aquella joveneta de la fotografia, no tan atractiva com la seva germana, però gens desagradable. Respectar les pauses mentre observava tots els racons de l'estança, potser a altra hora, acollidora i confortable. La dona recuperà forces i continuà. Cansada i vella, la Sisca baixava al poble. Els peus feixucs poc la portaven, malgrat que no estava gaire lluny de la casa. En el curt trajecte, en creuar-se amb altres vilatans, suportava amb fermesa els comentaris, de vegades grollers, del jovent engrescat. «Adéu, Sisca! Què, vas a veure'l? Avui no li portes flors? Afanya't, que tancaran la porta del fossar!»
Tothom al poble la coneixia i sabien del seu malaurat amor. Més d'un l'havia ajudat a travessar la plaça enfangada en dies plujosos de tardor. Però la gent jove de collita nova, que no conegué el seu món, només la veia caiguda i torba. No podien imaginar la de batecs que havia provocat el seu esplendor, la de persecucions en l'ombra, la de llars turmentades i delits continguts que la seva bellesa no podia impedir. Caminava feixuga i deixava que els seus passos la duguessin a prop d'ell, tot i que, a la fi, eren comptats els dies que hi anava, que hi podia anar. El cementiri era trist, desengelat, encara ho és, però en els seus ulls s'encenia una flama ardent i tendra alhora quan s'asseia al costat de la tomba. No el va tenir mai quan més el desitjava. Tot s'hi va oposar per separar-los. La família, la posició, també la reputació d'ella, injusta o no. Però arribà el dia, cru i joiós, ensems, en què el va fer seu. Quan els anys havien esborrat els motius d'allunyament, els opositors havien desaparegut i només quedaven dos vells, maltractats per la societat, que havien viscut un idil·li en la distància. Des del dia que l'enterrà, mai no li faltaren flors per recordar-li la seva adoració. Inspiram delit per recuperar l'alè i seguir aquella mena de reflexió compartida. Amb el temps, el seu resignat i constant desig de morir per estar amb ell, ja del domini públic, provocava admiració i pietat entre la gent del poble, ablanits per la fidelitat d'uns sentiments més enllà de la realitat. Per això, quan la Sisca digué el seu últim adéu a la vida, tots els que afectuosos o no les broncaven, però apreciaven el sentir d'una dona de trons, deixaren reposar les ruïnes d'espulles al costat d'aquell marbre grogós, al mateix lloc, immòbil i fred, que durant tants anys fou el seu estatge d'amor. M'impressionà la narració gens afectada d'aquella vella, de la qual no sabia ni el nom, que amb la fotografia entre les mans em feu sutjar unes escenes vívides i colpidores sobre sentiments i éssers malaguanyats, més encara quan em mirà per dir-me «Ara és feliç». Enfilar de nou el meu trajecte i em passar per davant del cementiri, petit, recollit i feréstec, com el de tants indrets isolats, esgrimir un desig d'eternitat venturosa envers la Sisca i el seu galant anhelat. Heu escoltat Sisca enamorada d'Àngels Blasco Ros.